mar no s'ha de penjar, sinó que el bar va anar a uns nens que passaven a la cova. La U també va reclamar els autors del bar, però la seva panxa va protestar fent sorolls. Filla, tinc uns quants pretendents per arribar. Oh, no, pare, una altra vegada no. No vull fer
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jafar, ets un traïdor. No m'ho crec. Què fas tu aquí? Pensava que havia aconseguit desfer-me de tu, que ens han tallat la mà. Ai, què està parlant? Deixa de dir. Té, això és per tu. Ara s'ha de soltar del poble. Guàrdies, veniu. Sí, ai, ja estàs aquí. Em presonem aquests miserables. No! Ah, això és malalt. Ja ho sé. Què desitja? Ui, Aladín, quina cara que fas. No sóc l'Aladín, sóc el Jafar, el teu nou amo, i content amb el meu primer desig. Vull regnar com un sultà. El teu desig és per servir. Jafar, tu m'has de fer més que el teu nom, perquè ja no tens poder de tu. Geni, vull ser un geni tot poderós. Desig complet, tot teu amic. Jafar, aquesta gent també té les seves conseqüències. No! Una esmena.